Els patges reials de Banyoles han aprofitat aquest cap de setmana llarg de Nadal i Sant Esteve per començar a rebre les primeres famílies a l'ambaixada reial situada al claustre del monestir de Sant Esteve. Les quatre jornades de visita establertes inicialment, més la jornada addicional que es va haver de programar, ja tenen pràcticament totes les entrades exaurides i des de la comitiva reial ja han hagut de demanar que tots aquells que tinguin entrades i no puguin assistir-hi les alliberin, ja que s'estan trobant amb diverses baixes que no es cobreixen i hi ha molta gent que s'ha quedat sense entrada. Després d'arribar a la capital del Pla de l'Estany el passat 17 de desembre, en Mec, la Xum, en Musi, la Puf i en Lup s'han establert al seu campament que va obrir les portes aquest dissabte 24 de desembre. Nens i nenes i les seves famílies els han pogut visitar per conèixer en profunditat les diferents comitives reials, així com els preparatius per la cavalcada de Reis del proper 5 de gener. Al mateix temps, els infants poden entregar les seves cartes, que s'envien automàticament a Ses Majestats els Reis d'Orient gràcies a un dels invents d'en Musi, i aquells que ja es fan grans poden lliurar també els seus xumets a la Xum. Sí, recordeu portar-nos les cartes, que la màquina va a tope, que tot i que en jubili encara no he plegat, eh? No, home, sí, perquè si no tindríem un problema, eh? No, s'enviaran totes les cartes encara. Sí. I també els xumets de tots els nens i totes les nenes que us heu fet grans i que ja no el voleu fer servir més, si me'l porteu, jo el cuidaré molt i el portaré cap a l'Orient amb tots els altres. Enguany s'ha mantingut el format de l'any passat i els diversos dies de visita funcionen amb reserva prèvia gratuïta. Les visites guiades a l'ambaixada reial es fan amb grups reduïts d'entre 20 i 30 persones cada 15 minuts dins de l'hora reservada i per ordre d'arribada. Inicialment s'havien programat 4 dies de visita, un més que l'any passat, però l'expectació ha estat tan alta que s'ha hagut d'habilitar un nou dia de visites per intentar respondre a la gran demanda que s'ha produït. Les primeres visites es van dur a terme els dies 24 i 26 de desembre, de 10 del matí a 2 del migdia, i es continua aquest dimarts 27 de desembre de 4 a 8 de la tarda i demà dimecres en el mateix horari. La darrera oportunitat de visitar l'ambaixada reial serà el proper dilluns 2 de gener de 4 a 8 de la tarda, ja només 72 hores de la cavalcada de Reis.